El següent convidat és cantant, guitarrista i pianista de formació autodidacta. Ha protagonitzat els musicals Across the Universe el 2019 a Cardedeu i Els Miserables l'any 2016 a la producció de La Passió d'Olesa i ha sigut membre del grup vocal Increscendo, guanyadors del Talent Show o Happy Day de TV3. Amb 2.100 subscriptors a YouTube, a Instagram és conegut com @julen_music i compta amb més de 22.500 seguidors. S'autodefineix com a canto i faig altres coses. Actualment canta amb la companyia de Damaris Gelabert i a The Grow Up Singing Band. A Ràdio Argentona ja fa dies que ens acompanya amb els temes Una cançó o M'he enamorat. Julen, molt bon dia. Molt bon dia, què tal? Què tal, com anem? Molt bé, molt bé. Convideu a tenir aquesta estona amb vosaltres. A fer entrevistes entra en el sac de fer altres coses? També. Sí, entra tot. Jo diria que entra tot. Sí, tot el que cau, pues, endavant. Com que som un programa despertador i ens despertem molt d'hora, quin és per tu un bon esmorzar ideal? Doncs mira, ideal. Jo el que esmorzo cada dia és llet amb cereals. En aquest aspecte soc com un nen petit tota la meva vida. Llet amb cereals no falla. Perquè és el suficient per atipar-me i per començar a manejar el dia. Ara bé, esmorzar ideal per mi és el típic bufet lliure d'hotel, d'aquests que tens croissant, que tens torrades, que tens això. Seria espectacular. Jo aquí sóc capaç de rebentar. No, és que... no hi ha jo tinc un problema. Si em porten un lloc així, tinc un problema, perquè no sé parar. Quina és la pregunta que no t'han fet en aquestes entrevistes que vas fent i que t'hagués agradat que et facin en alguna entrevista? Hosti, doncs mira, la de l'esmorzar no l'havíem fet mai. Però no et sabria dir quina em voldria que em fessin. Potser, de vegades sí que em passa que s'enfoquen més... Bueno, que és normal, això ens passa a tots, a qualsevol músic o artista, que s'enfoquen més amb el motiu pel qual ens hem fet coneguts i no tant al projecte de futur, no? De dir, vale, què vols fer endavant, no? Quin tipus, què vols publicar o quin tipus de gira. Llavors, de vegades trobo faltar més aquesta part, perquè normalment es centren més en, pues sí, la part viral de les xarxes, no sé què, que també és molt xulo, òbviament, i al final és un vinc, però potser diria això. M'heu dit que faci una cançó. El mes de maig vas publicar el teu primer disc amb l'estrena d'una cançó. Què et porta a fer aquest disc i en especial el single? Doncs, a veure, porto fent cançons i porto penjant covers, sobretot, i versions a les xarxes des de fa molts anys. I sí que és cert que, justament, des de fa poc més d'un any, de sobte el fet de que molta més gent em seguís i volgués escoltar les meves cançons i es fessin populars, em va donar com l'energia suficient i el valor de dir, val, doncs vaig a totes i vaig a escriure cançons i a fer un disc sencer. I concretament una cançó estava precisament dedicada a totes les idees que m'havien donat des de les xarxes socials, des d'Instagram sobretot, les idees més estúpides i més boges i més magues i més quotidianes per fer cançons, no? És la cançó de les temàtiques que mai han merescut una cançó, no? Doncs des de la pizza amb pinya fins a no sé, sortir sense pagar un dia a un restaurant. O sigui que era una miqueta això, fer el mix de tot plegat. És la primera que et surt del disc Caiguda Lliure? És la primera que... És a dir, és la que em tria com a single i sí que jo tenia bastant clar que volia que fos la primera justament perquè feia aquesta transició, no? Com del Julen que fa cançons des de l'habitació cap a una cosa diferent i cap a noves cançons que parlin de qualsevol altra cosa, però a nivell d'escriure i de compondre, la primera que vaig fer és Vertigen, perquè aquesta la vaig fer abans d'inclús pensar que voldria fer un disc, l'havia escrit feia més mesos. Però sí que una cançó va ser de les primeres, abans de posar-me a produir el disc definitiu, vaig fer com 4 maquetes de 4 possibilitats, de les quals 2 al final sí que s'han dins el disc, que un és Proposo i l'altre és una cançó, i una cançó, a més, va sortir super del tirón. Les altres, pues, sí que em vaig parar a pensar que si la lletra més, no sé què, no sé quantos, i en canvi una cançó em vaig posar una tarda, un vespre, que és com l'hora més productiva per compondre per mi, i allò que vaig anar escrivint, i va sortir super del tirón. No sé, aquesta vaig tenir molta sort. Jo proposo que t'arrisquis, que no miris enrere, que sense por t'enfilis a la carretera. Proposo que t'arrisquis, que no agafis drecera. I després de presentar-nos una cançó, arriba Proposo, el segon senzill d'avançament del disc. Una bona dosi d'energia per superar totes les pors que frenen les nostres accions, amb el missatge que m'agrada molt, hem vingut a jugar. Què és el que et fa por de tot el que estàs visquent? Ostres, doncs,
Tot, jo diria que tot. Tot el que em motiva també és el que em fa una mica de por. I, de fet, per això aquest disc té bastantes cançons que parlen d'això, d'arriscar, no? I tant vertigen com proposes, són cançons que parlen justament de superar aquests obstacles. Sobretot, ja no de superar-los, perquè això mai se sap si ho pots superar o no, però almenys intentar-ho. I clar, de fer un salt com és de cop fer un disc o intentar dedicar-me a la música, doncs fa por per totes bandes, fa por, per això el títol del disc és Caiguda lliure, no? Perquè sempre dic, jo em llenço el buit i a veure, espero no hostiar-me, però perquè sempre fa molta por, encara més en un món així, però també alhora és el que motiva, no? Justament el poder córrer aquest risc i dir, val, doncs a veure què passa, jo ho dono tot i ja és veure per on surt. És precisament això, no? Diuen que les pors és el que ens fa moure, no? I tirar endavant. Exacte. Això és una cançó d'amor que quedi clar des del primer segon. I després tenim aquesta que ja fa dies que l'estem fent nostra, M'he enamorat. És el tema més pop que tens del disc? 100%, és el tema, o sigui, jo, a veure, faig molta paròdia de mi mateix i aquesta és la gran paròdia de mi mateix de fer cançons d'amor, perquè a la que em vaig posar a escriure em vaig adonar, i tots els col·legues m'ho deien en plan, tio, ets superensucrat, que jo em posava a escriure i em deien, t'has de controlar una miqueta perquè de seguida em sortien les frases típiques com de xarango dels anys 2010, saps? I vaig dir, va, ja que m'hi poso, vaig a fer una cançó d'amor, que sigui tot ensucrat que pugui, a l'estil Justin Bieber una miqueta, i vaig dir, va, doncs vaig a fotre-li tot el gas i va sortir aquesta cosa. I que, bueno, al final me l'estimo molt, com va sortir com una broma i al final doncs, me l'estimo com de les que més el disc. Tots els cantants que he anat entrevistant, tots tenen un calaix, no sé on, si a l'habitació, al despatx o on sigui de casa, on guarden esbossos, idees de cançons, textos. Tu també tens un calaix d'aquests o ets més digital i t'autoenvies missatges d'àudio per WhatsApp? Soc superdigital amb això, superdigital. O sigui, crec que no he escrit cap lletra de cançó a mà. Totes les he fet amb notes del mòbil, amb notes mi mateix al grup que tinc amb mi mateix a WhatsApp, que sóc jo sol, i notes de veu i àudios a totes bandes, i després faig... El bo és que soc bastant endreçat i a totes les he posat títol de dir, vale, això es titula tal, i després al final no és el títol final de la cançó. Però sí, superdigital, 100%, 1.000 esbossos, 1.000 idees. I com és el Julen compositor, t'és fàcil donar per tancada una cançó o te la remires 10.000 vegades de dalt a baix? Sí que me la remiro, perquè sí que crec que soc bastant perfeccionista, però alhora, a la que tinc una idea, estiro bastant del fil i intento anar bastant a saco. Justament per fer aquest disc tenia moltes ganes de fer-lo, i a la que vaig tenir les primeres cançons i vaig començar a triar quines volia que entressin i les vaig acabar definint, va ser molt ràpid tot. També perquè tenia com una mica pressa, jo tenia ganes de poder ensenyar cançons, de poder fer concerts, i el vam fer en qüestió de pocs mesos. Aleshores em vaig forçar pràcticament a dir, vale, no, mira, si això t'agrada ara, tira-ho endavant, perquè després, si no, estaré tot el dia dubtant, no? I sempre creus que pots fer millor. Però hi ha un punt en què t'has de plantar, perquè si no, mai t'acabarà agradant del tot. És impossible que algú sigui perfecte per tu i dius, hosti, que d'aquí uns mesos potser ja no m'agrada, però si ara mateix això és el que per mi val, doncs endavant amb això. A l'inici de l'entrevista he fet aquesta presentació per conèixer-te una mica millor i sobretot per la gent que dirà i qui és aquest ara, no? Un altre que li agrada o que fa música i ara està, com es coneix, lo està petando, no? Encara pots anar pel carrer sense que et demanin alguna foto per penjar-la a Instagram? Sí. No, a veure, sí que passa tant, però puc anar bastant tranquil, sí. De moment està bé. És un bon equilibri. Fa il·lusió també quan passa, però bueno. Bueno, de moment t'estàs acostumant, suposo, no? Sí, a veure, ja havia passat una mica quan lo Happy Day amb Increscendo, com va ser a TV3, que fa bastants anys això, l'únic que llavors era potser un públic més familiar, més tipus famílies amb nens i tal, i ara potser és més gent random, des d'un adolescent fins a un tio de 40 anys, el que sigui. I, bueno, fa il·lusió, generalment fa il·lusió. La putada és quan t'agafen en un moment que potser que no és el millor moment, o jo què sé, m'ha passat d'estar corrent per la Diagonal de Barcelona i de cop que em vulguin parar i dir, hòstia, ara foto unes tintes que no és el moment de fer-nos una foto, saps? Però bueno, sempre fa molta il·lusió, perquè si algú et reconeix vol dir que és algú que mínimament et segueix, que mínimament, en principi, li agrada el que fas, i per tant, per mi ho trobo superbonic. Has estat a gira presentant el teu projecte en solitari. Com són aquests concerts de Julen? Doncs han sigut una festa, ha sigut molt bonic. Clar, jo ara fa un any no m'esperava poder fer aquesta gira presentant les cançons,
cançons pròpies, no? Perquè també era una por que tenia de dir, hosti, ara potser la gent només espera que faci versions, no? Que és amb el que m'he fet més conegut, però de sobte poder fer concerts on la gent, hi ha gent que sabia ja les cançons, les lletres de les cançons, i poder fer cançons en què la gent salti o balli o li canti a la seva parella, veure això des de l'escenari és super bonic i super emotiu, a part acompanyat d'una banda de músics espectaculars que he tingut la sort de poder reunir i ha sigut super xulo. Tens més dates tancades pròximament? Doncs hi ha alguna d'hivern, un parell de concerts a l'hivern, que encara no he pogut anunciar, però aviat ho diré, però el que segur que vindrà més fort és a partir de la primavera, també segurament alguna cançoneta nova. Hem mencionat 3 de les 8 cançons que tens en el disc, però quina és la cançó més especial per tu de Caiguda Lliure? A veure, totes ho són, allò és el típic de com a un pare li fas triar entre els seus fills. Exacte. Sí. No, me les estimo totes molt i cadascuna té una part de mi, algunes pues, més des de la broma i altres més des de la part més sincera, potser, però potser la que li tinc com més apreci d'entrada, perquè és la que tenia abans de fer inclús el disc i la que per mi defineix molt és com la porta d'entrada, és precisament Vertigen, que és la cançó que havia escrit abans de pensar que em dedicaria a això, però que parla molt d'aquesta sensació d'aquest moment de fer un canvi, d'apostar per al que un vol, d'adonar-te de les coses que poden ser molt difícils al teu voltant i sobretot d'adonar-te que en moments així no tens per què ser sol i pots sentir acompanyat. Per tant, per mi és la cançó que potser reuneix més coses del disc, tot i que no és la més representativa ni a nivell musical ni a nivell llegístic, que és potser la més diferent, però és la que crec que si hagués de triar una diria aquesta. Per acabar, Julen, com es presenta l'any vinent, el 2023? Queden 2 mesos, però vaja, veient com a la velocitat que va el temps, és d'aquí 2 dies. Doncs sí, no, fa por i tot de dir, hosti, ja estem quasi. Doncs estic escrivint noves cançons, no per fer un disc, perquè tot just és molt recent anterior, però sí per poder llançar alguna cançó nova, que en tinc moltes ganes, de les que ja comencen a treure al cap, i preparar doncs, la gira de primavera i estiu. També amb moltes ganes de tornar als escenaris, acompanyat de la banda i aportar la música allà on vulgui la gent. Escolta, Julen, el teu rellotge quantes hores té? Ho dic perquè, clar, composes concerts, música, promocions, xarxes socials, que també ets bastant constant. Tens 24 o en tens més que la resta de mortals? No, tinc com tothom i sí que, hosti, com qualsevol autònom, jo crec que al final acabes trobant un equilibri molt estrany entre no fer dies de festa, de cop l'altre dia que era el pont aquest, no? Que jo una setmana abans pensava, en sèrio és pont? O en sèrio hi ha festa? No me n'adono, però això ens passa, suposo que a tots els que treballem com per compte pròpia, i encara més en el món creatiu, no? Que potser tens un diumenge que estàs tot el dia treballant a casa tancadíssim, fent cançons, o anant de concert o el que sigui, i després, en canvi, un dimecres al matí pots descansar i no te n'adones i estàs dormint fins tard. O sigui que bueno, no, jo intento fer el Tetris de tot i com que el que no m'agrada és perdre el temps, sinó aprofitar-ho al màxim, hi ha molt aquest tipus de vida. Has destacat d'entre les 8 Vertigen. És la que escolliries per tancar l'entrevista o escolliries alguna altra? Jo crec que sí, que Vertigen és una bona cançó de tancament. Sí? Doncs vinga, amb Vertigen tanquem l'entrevista per agrair-te moltíssim que hagis participat en el tic-tac de Ràdio Argentona i si algun dia estàs per la vila, vine a saludar-nos que et farem estar com a casa. I tant, moltes gràcies, una abraçada. Una abraçada ben forta, Julen. Que vagi bé. De les bales que m'han disparat, saltaré tan fort amunt que no em veuran, perquè seré molt lluny, Sento el vertigen. Sota els meus peus tot és petit i em veig immens. Sento el vertigen. I s'accelera el meu batec i el pensament és tan bonic i tan brillant. Sortir volant quan t'han volgut tombar. I ara veig molt més enllà. Les ferides i el verí del cor ja no juguen cartes a la sort i respiro molt millor que abans, esperant per fer un pas endavant. En picat perfecte no saber, dibuixant encara qui vull ser. Faig intents per abraçar la por, sé que demà em podria
i em dic que no, i saltaré tan fort amunt que no em veuran, perquè seré molt lluny, perquè seré molt lluny. Sento el vertigen. Sota els meus peus tot és petit i em veig immens. Sento el vertigen. I s'accelera el meu batec i el pensament és tan bonic i tan brillant. Sortir volant quan t'han volgut tombar. Sento el vertigen. I ara veig molt més enllà. Quan hi penso és quan m'ofego, si sumo cada intent de fer-ho tot tan diferent. Mai és fàcil estimar-se bé, la vida no s'escriu amb sol paper. Des de l'arbre ja puc veure-ho tot, i sé que no estic sol, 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 i sé que no estic sol. Sento el vertigen. Sota els meus peus tot és petit i em veig immens. Sento el vertigen. I s'accelera el meu batec i el pensament és tan bonic i tan brillant. Sortir volant quan t'han volgut tombar. Sota els meus peus tot és petit i em veig immens. I s'accelera el meu batec i el pensament és tan bonic i tan brillant. Sortir volant quan t'han volgut tombar. I ara veig molt més enllà.